doncs, hivernal total, Amb boira tot el camí. amb boira tot el camí, nevant, Amb vent. ja veieu que no us veu una puta merda. I ens enganyem perfectament. Però ho hem fet! Ué! Acaba de sortir el sol, ole tu, a dalt del cim. Bueno, estic gravant i no veig res, però... Para de temps. Però mira... Ué! Puta mare! Bueno, mira, almenys no veiem res,